Ja sé que ha sigut una mica cutre, però és que ens hem emocionat. És en sèrio, o sigui, això no és comprensible, Bueno, escolta. Aquest va cap a l'altre waterhole. Anem al waterhole, xecs, anem al waterhole. No us ho podreu imaginar, Crec que sí. però les nostres desgràcies amb el Pep segueixen. Ahir vam anar a una ciutat que es diu Sumer. Vam anar des de Toixa fins a aquesta ciutat, perquè és una ciutat gran, Això eren uns 150 quilòmetres, perquè se'ns estava sortint oli per la cremallera del cotxe. És l'únic lloc que podran arreglar. Se surt pels segells. Ara ja sabem per què se surt, perquè l'últim mecànic ens va posar la barra que aguanta la suspensió, no ens la va collar bé, i llavors anava donant cops allà i el que ha fet és trencar els segells de la direcció. Trencar els segells de la direcció. Llavors, què ha passat? Vam arribar allà i ens diu que no. Ho hem d'enviar a Window, Tardaran una setmana, ja que no sabeu quan valia. 1.000 euros valia. 1.000 euros. Que dius, a veure, si la cremallera val 150 euros, com vols que arreglar-la valgui 1.000? Doncs ara el que farem és anar a Angola directament. Estem anant, tenim 300 quilòmetres fins a la frontera i després, Fins a Lubango, que és on anem, són 420. que és on pensem que ens poden arreglar a la cremallera. 720 de Lubango que teníem. Llavors, doncs anirem fins allà, Estem anant cap a Angola. ja tenim un contacte que en principi ens està buscant la cremallera i quan arribem, doncs ho arreglarem i ja està. És el del veterinari, hem d'amagar la carn picada. Un moment que portem carn picada i no es pot portar. Però bueno, això ens veuran, no? Ens veuran. No, no ens veuran. Faig un segon. Aigua. Sí, perquè aquí hi ha un punt veterinari i sabem exactament per què. Que no et deixen passar Productes càrnics. productes càrnics. Però no sabem- qualsevol, o sigui, Frankfurt no passa res. Carn vermella és més aviat, bistecs, coses així. No sabem per què. Per què? És una cosa una mica estranya. A veure, que t'has de tirar cap a baix i t'has de posar allí on estan tots ajaguts i a la sombreta. Molt bé. Molt bé. A veure. Morning! Morning. Ok, thank you! Bye bye! Bueno, doncs avui estaven cansats i no ens ho han fet. Nosaltres hi havíem amagat la carn per si de cas. Sí. Que ara el que farem és tornar-la a posar a la nevera. Sí, una mica més endavant. Sí, no cal ni dissimular, tu. És que, de veritat, Doncs això, anem cap a la frontera. ens ha tocat, és una desgràcia perquè no ens està deixant disfrutar tot el que voldríem. Namíbia, per exemple, l'hem fet amb escapades. Entre mecànic i mecànic. I quan tornem d'Angola tornarem a entrar a Namíbia i farem la part nord, que és la més salvatge. La idea és recórrer al nord des de les cascades de Rocana. De oest a est. Exacte. Per aquí o no? No, una mica més endavant. I ara... Doncs seguim. Seguim. Avui passem la frontera a Angola i mengem al cotxe. Ens mengem una truita, és una mica cutre, però és el que hi ha. ja, per emportar. Aquí unes llangonesetes amb puré de patata i aquí unes fries, chips, li diuen chips. Chips. Bueno, no és estrella Michelin, però bueno. Estem arribant a la frontera de Namíbia amb Angola. Ens trobarem els fixers, ens trobarem els canvistes, que són uns lladres amb els dos sentits de la paraula. Primer, perquè et volen tangar amb el canvi i després te volen fotre els calés, literalment. Literal. Serà divertidíssim. I després buscarem un lloc per acampar, bueno, encara són les dues, tampoc cal córrer. Bueno, però vam dir que aniríem aquí 150 quilòmetres, encara, 150 sí, quilòmetres sí, sí. encara són bon rato, A Namíbia 150 quilòmetres són... Una hora i mitja. Sí, hora i mitja, hora i 3/4... A Angola 3 hores. Exacte, perquè a Angola hi ha buracos Buracos. que no t'ho pots ni creure. I aquí ja tornem a l'Àfrica de veritat. A l'Àfrica, no és que l'altra sigui de mentida, però aquí és a l'Àfrica negra. Aquí hi ha Àfrica negra. Amb gent que condueix al revés, vaques pel mig... Sí.
Sí. Gossos per tot arreu, Amb el desgavell. amb el desgavell típic. El desgavell, perquè clar, a Namíbia no hi ha desgavell. És una Àfrica europeïtzada. Sí, no es piten, A veure, es deixen que passar... una estona ens mola, però quan ja fa massa dies dius, hòstia, és que jo he vingut a l'Àfrica, tu, l'Àfrica negra. A viure el desgavell. Sí. Nosaltres ens hi sentim a gust el desgavell. Perquè també, quan fa molts dies, també, hòstia... Clar. Tot amb una certa mesura, està bé. Ara ja fa massa dies que està massa... Apotornat. sense cap problema, a part dels del cotxe. Aquí a Namíbia, el bonic del cas... Fes una foto d'escolta aquí al bus. Ai, coi. El bonic del cas és que podíem treure calés, podíem pagar amb targeta, cap dificultat. En canvi, a Angola, sí, és un desastre. Ni podem treure calés, ni podem pagar amb targeta. Bueno, ja arribem, Cap on és? Ep, què ha passat aquí? A veure... Hem passat o què hem fet? No ho sé, no? Això és aquí, a veure... Allà. Ah. Sí, no, això encara és... Ja té aquí a l'esquerra. Sí, encara van al revés, aquí. Sí. És aquí? A veure, espera't. Para't aquí. Que preguntarem exacte, Ah, aquí, aquí. Vinga, t'has d'aparcar, a veure... Aquí és on vam parar en un lloc així. Posa't aquí mateix. Sí, exacte, era aquí a l'altre costat, això. Sí, a l'altre costat. Clar. Hòstia, ja no aparquem, tio. Doncs aquí, aquí a l'esquerra. No sé aparcar així, tio. A veure, va. Que si hem perdut ara llegins de fer per no l'escriure, pum. Mira a veure darrere, jo no hi veig. Tira. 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 Perfecte. No, baixa, sisplau, que si no m'ajudarà aquest i lliure de pagar. No en necessitem per res. Tornem a ser Angola i no ha estat fàcil. La frontera de Namíbia és super fàcil, bueno, que també hem tingut un petit problema perquè com que vam canviar el passaport aquí a Namíbia, els de l'ambaixada ens van tallar l'antic i resulta que a l'antic hi havia el segell de l'entrada de Namíbia i aquests han entrat en còlera perquè com podia ser que no... Jo dic, a veure, o sigui, a l'ambaixada me l'han trencat, tio, què vols que et digui? A l'ambaixada ens van dir dos alhora. No podíem tenir dos alhora, llavors ens el van tallar. I ells ja sabien que vam entrar a Namíbia, perquè evidentment vam entrar a Namíbia. Bueno, nosaltres els hi hem explicat, bueno, però res, la noia bastant simpàtica, al principi he fet una mica el peripé, com que era molt greu, però després ràpidament ha dit, bueno, és igual, us faré un favor. Sí, us ajudaré. Sí, i ja està, vale. Cap problema. 10 minuts, un quart d'hora, res. Però llavors hem arribat a la frontera d'Angola. La frontera d'Angola que ja havíem passat fa un mes. Sí. L'altra vegada va ser molt fàcil i aquesta vegada ha sigut molt difícil. Primer has d'anar a fer un paper, un número d'identificació fiscal. I has de portar fotocòpies de tot. O sigui, per fer el paper, els papers del cotxe, la duana del cotxe, et demanen que facis unes fotos, fotocòpia del DNI i una fotocòpia dels papers del cotxe. I del carnet de conduir. Però és que ells no te la fan, ni pagant. Has d'anar a no sé on. No, m'ha dit, pregunta'ls els de fora. Clar. De fora són els fixers aquests que et cobren, doncs bueno. Bueno, però no res, 5 euros. És que l'altra vegada, com que totes les casetes estaven tan juntetes, doncs anàvem a una, anàvem a l'altra, ara ves aquí, ara ves allà, doncs ja està. I havíem de fer 4 o 5 metres entre caseta i caseta. Aquí són edificis separats, amb 20.000 fixers per allà al mig. Sí, abans d'anar aquí. però aquests ens han ajudat, realment. També perquè ens havíem relaxat una mica, massa relaxats perquè ja l'havíem fet. Si haguéssim tingut les fotocòpies, hauria sigut molt més fàcil. Tot i això és com el joc aquell de les finestretes, Primer ves aquí, després ves allà, després ves allà. Per favor, fem-ho més fàcil, ves amb una, fas el tema de l'immigració, vas a l'altra,
fas el tema de la duana, i ja està, com a la majoria de llocs. Ara ens n'anem cap a un campament que hem vist lliure, que està entre la frontera i Lubango. I ja està, i quan arribem a Lubango doncs ja us ho direm, perquè haurem de fer el tema del cotxe, que a veure com ho solucionem. Bueno, ara que ja hem passat la frontera, estem relaxats, ens toca el sol a la cara i ens il·lumina, sortirem guapos a rebentar. Us expliquem una mica què ens ha semblat Namíbia. Aquesta primera pinzellada que hem pogut fer de Namíbia. Exacte. Us expliquem el que ens ha semblat a nosaltres. Què ens ha semblat? Un país amb uns paisatges fabulosos, amb una llum increïble, amb un cel que t'atreu, bueno... Més clar és impossible. Sí. Està totalment desproporcionat, o com es digui. No ho sabem, però les estrelles que hem vist aquí, la Via Làctea la pots veure... Sempre vista. Sí. Ah, i la fauna. Hòstia. Per fi, La fauna que hem vist aquí a Namíbia és espaterrant. O sigui, no tenim paraules per dir-ho. Hem disfrutat molt. Hem xalat molt. Hem vist molts elefants, hem vist molts rinocerons, hem vist hienes, ens ho hem passat extremadament bé. Després anirem a d'altres i igual diem, home, doncs no era tant. Però no per tant, sí. Namíbia és un lloc per anar de vacances. És Pitchcop, que vas a veure el White Lady, que vas a veure Etosha, que vas a veure les tribus Himba al nord amb les Sepupa Falls. Clar que nosaltres hem agafat pistes per allà al mig i els paisatges són brutals a tot arreu, És brutal, és brutal. Un país on és molt fàcil per al turista, perquè hi ha supermercats a tot arreu, allotjaments a tot arreu. Que són allotjaments ja estil europeu, molt ben cuidat, manteniment. Pels que fem càmping, realment està molt bé, perquè te deixen el que necessitem nosaltres. Un lloc per rentar les cosetes, dutxa i lavabos, una toma d'aigua, una toma de llum i una brossa. I ja està. El que necessitem els que anem amb aquest plan. El nivell és... Evidentment, el preu és molt més alt que la resta de l'Àfrica. La vida és cara. I ara que hem tornat a Angola, ho veiem tot barat. Bueno. Perquè us feu una idea, aquí un allotjament, un hotelet, sense bàsic però net, et val uns 12 euros la nit. Allà, una nit de càmping, en un lloc normal, et val... Sí, 25. El que no sabem és com la població amb pocs recursos, com s'ho fa per comprar els súpers, perquè realment els súpers són cars. No us direm que és el preu d'Europa, però és car. No, però és car. Però és car. Una llet te val 1 euro, els tomàquets te costen 2 euros al quilo, no arriba, però quasi 2 euros al quilo. És un preu car, que també us hem d'explicar. Hem vist dues societats totalment separades. La que és la societat blanca i una minoria negra. Un estatus social. Amb un estatus social, igual que els blancs, que viuen a les ciutats i viuen amb un estàndard europeu, i després una societat negra que viu a les afores de les ciutats, perquè a la resta de països viu d'una manera rural. Però aquí és totalment diferent, perquè la gent viu en ciutats. El 90% de la població viu en faveles fora de la ciutat. Clar, aquí no hi ha camps, és a les afores de la ciutat o al mig del desert. Llavors, aquesta gent viu amb xaboles que estan fetes de xapa, però de xapa totalment. Hem vist un nivell cultural molt diferent entre els uns i els altres, perquè evidentment tenen un accés a l'educació que no té res a veure. I la diferència social entre blancs i negres és enorme, i veiem que la gent blanca són gent treballadora, en botigues i un treballador normal. Sí, normal. El que sí que és veritat és que la majoria de negocis que hi ha aquí estan en mans de blancs. Quin buraco, xavals, buraco total. És que ja hem arribat a Angola i clar, les carreteres ja no són el mateix. No estan malament, però tenen uns forats. Ja, però de sobte vas a 100 i ara hem hagut de parar a 20. Ens hem hagut de parar. Un altre tema és que
Namíbia no és l'Àfrica de les dones amb les coses al cap, no és l'Àfrica amb la gent al carrer, no és l'Àfrica que hem tingut a tota l'Àfrica occidental. Exacte. No és l'Àfrica de la... com es diu la cassava? La yuca, la mandioca. La mandioca, no és l'Àfrica de la mandioca, no és l'Àfrica d'aquesta dels nens per les carreteres, pels carrers. I mira que ja vam veure una diferència entre el que és l'Àfrica occidental i l'Àfrica central. Namíbia és 25 vegades més gran que Catalunya i té una població Una quarta part. d'una quarta part. I tot i això, És un desastre. és un desastre. O sigui, la corrupció que hi ha en tots els governs africans, de moment tots els que hem passat, fins ara tots són corruptes. I una cosa que hem trobat a faltar moltíssim a Namíbia són els mercats. Els mercats és, per nosaltres, L'essència, no? Clar. L'essència de l'Àfrica occidental. Aquí només hi ha súpers. Supermercat i ja està. Llavors, clar, perds una mica el del mercat, ai, papita, avui no sé què. És que als mercats de l'Àfrica occidental, menjar està tirat. El que són patates, el que són cebes, el que són... tot això està absolutament tirat de preu. Llavors tothom hi pot accedir. La propietat privada és molt privada. Està tot tancat amb tanques. Electrificades. Tothom té les tanques posades. Ja no només la gent molt rica. Entre cases no pots travessar pel mig. Llavors has d'anar a donar la volta al món perquè, clar, les illes de cases són gegantines. Són gegantines. Van amb cotxe a tot arreu. Les ciutats són lletges. No són amables amb el No són amables. I aquest seria el resum que nosaltres fem de Namíbia, primera part. Tornarem com a mínim una vegada més o dos, perquè ens hem deixat la part del nord i la part del sud. Sí, la part del sud, exacte. La idea és fer la part del nord després del Namib d'Angola i la part del sud doncs, ja a l'octubre-novembre. S'està fent de nit, tu. Sí. Ens queden 10 quilòmetres per arribar Al lloc. al lloc. Avui ens hem vingut a la part més alta de Lubango, al Cristo Rei. Però el més guai és les vistes que hi ha de la ciutat de Lubango. Uau! Vais a flipar.